Bona tarda, climentons i climentones. Aquest matí he fet repartiment de cirera a hospitals, a centres d'atenció primària i al centre de sociosanitari de Viladecans, la Federica Montseny. Tothom ha estat molt agraït, tots els equips sanitaris han agraït el detall, però nosaltres el que volem dir-los és que moltes gràcies per la feina que heu fet, que esteu fent i que seguireu fent. Els centres ja he parlat amb totes les direccions i comencen a tenir una situació més estable, però no hem de baixar la guàrdia. Hem de fer cas i mantenir les distàncies de seguretat i sobretot respectar les mesures higièniques i fer el que ens marquen per poder controlar aquest contagi. Estem de setmana de Festa de les Cireres, la 44a exposició Cireres, aquest any confinada. Voldria donar les gràcies perquè totes les entitats, més entitats que mai, heu volgut participar. Amb la qual cosa tindrem una gran festa de les cireres confinada i amb alguna sorpresa, com veureu. Aquest any les persones convidades seran dos sanitaris que ens faran el seu pregó, el seu discurs. Xavi, Paula, moltes gràcies. Sou un gran exemple, joves del món sanitari i que heu estat al peu del canó en tota aquesta crisi sanitària. També penseu que hi haurà moltes activitats. Recordeu, el YouTube de l'Ajuntament de Sant Climent, també a les xarxes socials, però si us subscriviu al YouTube de l'Ajuntament de Sant Climent, doncs ho podreu veure tot hora a hora. Hi haurà un programa i us el farem penjar a les xarxes socials. Penseu que seguim amb les feines diàries. En aquest cas, ja portem setmanes treballant amb la millora del cementiri municipal, unes millores que es van contractar abans del coronavirus i ara s'han pogut fer i estan a punt d'acabar-se aquestes obres. També, com heu vist, hem fet unes millores a la part interior de les rieres del municipi. Van començar per la part més de la riera de Can Tallada, ara hem fet les interiors i continuaran cap a les altres rieres que tenim direcció de l'escola cap amunt. També dir-vos que hem rebut un nou ajut de la Diputació de Barcelona per àmbit social, per ajudes socials. 9.000 euros que vindran a augmentar la partida de serveis socials. En aquest cas, del que ja ens havien augmentat amb servei d'assistència domiciliària, violència masclista, etc. Amb la qual cosa també molt agraït. D'aquesta crisi sortirem si anem totes les administracions plegades. També penseu que aquesta setmana farem junta de portaveus i una de les qüestions que plantejarem seran els ajuts que volem donar als bars i restaurants. Aquestes terrasses que ara seran molt importants per poder fer el seu negoci més econòmicament viable, doncs proposarem uns ajuts a aquests bars, aquests restaurants que tinguin terrassa. També estudiarem la forma d'ampliar-la perquè així també més gent pugui gaudir respectant les mesures. Tot això ho portarem al ple de la setmana que ve i aquesta setmana ho portarem a la Junta de Portaveus. Com veieu, seguim fent mesures per anar ajudant als diferents sectors. Recordeu que s'han ajornat els impostos, però a partir del mes de juny ja comencen a arribar. Recordeu que els no domiciliats, aquells que tenien el tribut no domiciliats, ara arribaran perquè l'organisme ja no permet el fraccionament tot de cop. D'acord? Recordeu, si ho voleu, domicilieu-lo i així per futures vegades el tindreu fraccionat. Com veieu, a poc intentem anar ajudant a tothom, però és molt important que tots hi col·laborem. Seguim respectant les distàncies. Encara estem en fase 0. Hi ha algunes millores, però encara no estem en fase 1 on es podran fer algunes coses, amb la qual cosa grups de 10 persones, tot això, encara no podem fer-ho, d'acord? Amb la qual cosa és molt important que respectem. Entre tots ens en sortirem, però us necessitem a tots i totes que ajudeu. Moltíssimes gràcies.